Comença un nou dia, tot encenguent la rutina diària de la vila. Les campanes repiquen a dalt de la teulada de l'Ajuntament. Sí, sí, haveu sentit bé, a dalt de la teulada de l'Ajuntament. Si és que aquí som així. Si encara me'n recordo el dia que vàrem haver d'ajudar a baixar el pare Joan. Va ser el dia de nit bona. S'havien cabotat en tocar ell mateix les campanades de la missa del gall, quan se li va quedar enganxada la sotana al martell de la campana dels quarts. Atura, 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 atura! Atura la projecció i torna'm enrere! En Pau, el fill petit de la família Llobera, és un nin llest, espavilat i una mica polissó. I s'ha de reconèixer que hi té una habilitat molt especial en les estisores. És un nin que en quatre palillos és capaç de construir-te la seu. Mentrestant, de bon matí, a casa seva ja es preparaven per... Tornem a començar. Va, un nou dia encenia la rutina del poble. Les campanes repicaven a dalt de la teulada de l'Ajuntament. Val, d'acord. Però del pare Joan ja ho saben tots. La família Llobera sortia de vacances aquell mateix matí. N'Antònia, la mare, exercia la seva influència passant revista a tota la família, com si donar el comandament militar es tractés. 3 anys preparant aquest viatge, i no volia de cap manera que res espanyàs un crit esfereïdor revolucionar tota la família. N'Antònia treu d'un petit estoig de la seva bossa de mà el seu DNI i, fent ostentació de poder, es dirigeix de cap a l'ordinador. I davant la mirada atònita d'en Tomeu, la impressora escup el certificat gestionat online. L'amo en Bernat, un botiguer somiador i emprenedor, està pensant com pot ampliar el seu petit negoci. Havia tingut una idea brillant. Reformar el vell magatzem. Sí, sí, això, una galeria etnològica d'art. Ben pensat, Bernat, ben pensat. Això de mesclar un bon vins mallorquins amb una mica d'art. Ell duria aquells vins tan especials que només ell sap on aconseguir. A més, coneixia artistes locals i sabia que podia comptar amb ells a l'hora de muntar una bona exposició. Sí, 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 sí. Els somnis d'en Bernat es reflexaven a la pantalla del vell ordinador de la botiga, fonguent-se amb la pàgina on podia fer la tramitació dels permisos d'obra. Necessitaré muntar uns andamios. I que es mal sofrit d'en Llorenç del costat no me pugui donar queixes. Els escombros els posarem a dins uns sacs de recollida de material d'obra. Uns sacs? Què dic, uns sacs? No, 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 que va! Millor un contenidor. Sí, sí, molt millor. Toni Oliver, l'home Toni de Sant Eixut, avui acaba de tramitar i pagar online la sol·licitud de connexió a la xarxa de clavegueram. Tot satisfet, es disposa a observar la seva nova adquisició, un Peugeot 404 de l'any 1962. Aquest, en particular, té una història molt especial. Aquest cotxe, segons ha pogut saber, va ser d'un cònsol francès de dubtosa descendència napoleònica. Li han contat que amb aquest cotxe i carregat de lingots d'or camuflats a dins el doble fons del maleter, va fugir del seu país acompanyat d'una hermosa ballarina del Moulin Rouge. I pensant-ho bé, aquesta joia no pot dormir al carrer. Tot pensant en les aventures del cotxe i amb un somriure de complicitat, es treu el DNI. Mentre es va somiant i es veu conduint el seu Peugeot 404 del 62. Això sí, sempre en bona companyia. I si la companyia és femenina, molt millor. Més a prop teu. El teu ajuntament amb un clic. Tot tipus de tramitacions online amb el teu DNI.
fàcil i assequible per a tothom. Et facilitam l'accés amb un servei d'assistència per fer les teves tramitacions pas a pas. Una eina àgil i moderna al teu abast. Per somiar junts. Nos escapamos hasta el fin del mundo. Oh. Playa montaña, mejor playa, ¿verdad? Yo tengo bajo el chaco, ¿no? Sí, muy bien. Pues sí. Yo tengo un chalet allí y aquello me encanta. Ay, cerquita del mar. Ay, estupendo. Lo tienes como de aquí, ¿eh? Oh, qué bien. Qué bien. Pero qué bien. Es que me gusta más la playa, ¿eh? Que el monte. No, y a mí también. Que el monte, la montaña, no. Y el verano, y más el verano que el invierno. Claro, no me vengas con el invierno. Yo no sé si es porque nací en verano, que sí. Prefiero el verano. Yo nací en primavera, pero... Bueno, igual. Aprender, que... Buen día, porque no, ostras. Au. Que vagi bé. Adéu. Muchas gracias. Vamos, vamos.